Hola nois, benvinguts a un vídeo i avui, mireu, avui es presenta un dia diferent, especial i peculiar. Direu, per què? Us diré, no ho sé, perquè em venia de gust dir-ho. A veure, avui em ve de gust passejar els gossets, llavors me'ls enduré tots. Diem que l'altre dia, molt bé, sí, vam fer servir... vam fer servir el pic, tenim obsidiana, fantàstic, magnífic, estupendo. Què passa? Que, bueno, també tenim una sella de munta. I no està en uso de moment, sabeu? Llavors, doncs, podríem donar-li uso. A veure, tenim un web de cavalls, d'acord? Nivell 8. Tenim un cavall blanc. No m'acaba de convèncer. Està guai el cavall blanc, però no, on està? Crec que li caic bé amb aquest. Aniré amb les mans buides, vull dir... No com a cavaller, que diguin, buah, seré el cavall del cavaller. Aquest no, és que... Un altre blanc. Mira, sí que n'hi ha! A veure, mireu aquest. Vull aquest. Bueno, doncs l'acabo de pagar sense voler. No! Fistro, vale. Paro el joc. Acabo de pagar el meu cavall. He de sentar els 3 gossos. És que si no paro el joc em desconcentro i em maten el cavall. Vale. He de sentar els 3 gossos. 1, 2... Com podeu veure, tinc una velocitat estupenda a l'hora de salvar animals. Em sembla que vull aquest. Aquest. Vale. Ara estic intentant domar el cavall. Peter, seràs tu. Et diràs Peter. Vull que siguis el meu cavall, el meu acompanyant en totes les meves missions. Vull que siguis el meu amic, el meu company d'aventura. Bueno, però Peter, sigues comprensiu, per l'amor de Déu. Ja sé que he matat un company teu i que l'he substituït per tu. Bueno, queda una mica lleig així. Peter, sisplau, sigues comprensiu. Peter! Tenim cavall. Ti. No. Xics, sóc el més ràpid de la ciutat. Sóc Flash. Montado a Peter, nadie me vence. Ni els meus llops... En tinc 3. Ni els meus gossos són capaços d'agafar la velocitat, ni els creepers ni els esquelets podran vèncer sense partir d'ara. Les bruixes les matarem amb la mirada. Vaya ritme, no? M'acabo de marcar. Ningú ens vencerà. Som un exèrcit, una família, un team, un equip, un todo. Mira, un ocellet. Amb aquesta posta de sol encara no ens acomiadem perquè us he de comentar una cosa que no sé com funciona. Però... Gràcies, Peter. Mireu això. Foto per l'Insta. O em direu que no. No veig res. És tan fosca la imatge que només em veig a mi reflectida a la pantalla. Molt bé, ara el problema el tenim, que tenim Peter, sí, però... On el lligo? Perquè no tinc cordes, no? El deixo entrar a casa o què? No crec que entri. 1, 2... 3. A veure, com ho faig? He d'aconseguir que es quedi aquí mentre li poso unes valles provisionals, no? Bueno, mentre faig les valles us comento. Ja tenim obsidiana i vull anar al Nether. Crec que no tinc... sí, tinc sílex. Però, digueu-me una cosa. Poso el portal aquí sota en el búnquer o el poso més lluny? Ho dic pel soroll que fa. Perquè si no m'equivoco el portal fa molt de soroll i el volia posar al búnquer, però si fa tant de soroll el posaré lluny. Llavors, los expertos en Minecraft i sobretot en Nether, que si ho podeu posar-me als comentaris o enviar-me un missatge explicar-me com funciona, em faria un favor bastant important. I digueu-me si us sembla bona idea que posi el portal, si no fa soroll, aquí sota, o sigui sota casa, en el búnquer. Llavors, ara que tenim el cavall, i si em feu el gran favor de posar-me als comentaris... Espera que no trobo el Peter ara. Peter, no hauràs marxat gaire lluny, no?
Tu, que portes la meva sella. Està allà. No sé on lligar-lo. No hi ha espai. Crec que el posaré aquí. Em quedaré tan ample. Ara pujo al Peter, el deixo aquí dintre i m'acomiado. I bueno, nois, mireu com vaig, amb una fletxa clavada. I bueno, nois, avui què hem aconseguit el Peter, el meu cavall? Tenim els 3 gossos que ens han salvat un parell de zombis, que no tenia gaire importància, que hem fet una foto per l'Instagram, que ens ha quedat de meravella, crec jo, però bueno. I bueno, nois, espero que us hagi agradat aquest vídeo. Si ja sabeu, sisplau, si sabeu com funciona lo del portal del Nether, o si es pot eliminar el so, si sabeu com, o sigui, aquí hi ha opcions, si sabeu que he de baixar el volum, a veure, si sabeu en quin aspecte he de baixar el volum perquè no se senti el portal, si és que realment fa molt de soroll, digueu-m'ho, i si no fa soroll el posarem sota casa en el nostre búnquer de coses xetades, i si veiem que fa molt de soroll i no es pot arreglar, el farem en una altra banda, però això sí, sisplau, comenteu-m'ho perquè em faríeu un gran favor. I ara sí, espero que us hagi encantat, ja sabeu, si és així, li doneu like, us subscriviu, activeu la campaneta per rebre la notificació del pròxim vídeo, on, bueno, si m'ajudeu vosaltres als comentaris, potser ja fem un portal al Nether, compartiu-lo si creieu que algú li pot interessar i així fem créixer la comunitat. Per cert, gràcies perquè som 42 subscriptors. I, bueno, ja que som, teniu Instagram, pàgina web, Facebook i el canal de YouTube, que suposo que el coneixeu a la descripció. I ara sí, fins una altra.